Sigueu benvingudes i benvinguts, eh? Sou molt valents amb un matí fresquejant i, escolta, el temps no ens acompanya, però segurament que volem que plogui, però d'aquí una estona, eh? Estem tots d'acord amb això, eh? Molt bé, a veure què diu aquí. Moltes gràcies per dedicar aquesta estona d'aquest matí a acompanyar-me per passejant pels records. És bonic que tingueu aquesta iniciativa de saber coses del poble i aquest títol m'agrada molt, passejant pels records, perquè ja veureu que tot el que avui explicarem doncs són records, eh? Records que venen fonamentats per la història, per la llegenda, les tradicions, el boca a boca, i tot això acaba fent aquest àlbum, eh? Que molts em pregunteu, i això ho publicaràs? No, no, jo això us ho explico avui i després vosaltres ja sereu portadors d'aquesta història, eh? Aquesta idea va sorgir d'un grup, és curiós i m'agrada dir-ho, d'un grup de parelles lingüistes. Lingüistes o lingüístiques, Joana? Lingüístiques, potser? Lingüístiques de l'any 2019. En aquell temps, una colla de gent nouvinguda, anàvem parlant i parlant en català, i va sortir aquesta idea, ens agradaria conèixer les coses del poble, no? I llavors vam començar un dia un recorregut, eh? El primer passejant pels records va ser el 8 de juny del 2019, ja fa 5 anys, i vam fer el carrer del Serra, la Regareta, el carrer Garbí, la plaça de Missa, em sembla. Alguns de vosaltres hi vau assistir. Com que hi ha gent que sempre et diuen, i avui també diran, oi, no ho sabia, no vaig venir, doncs llavors m'han fet 3 vegades ja, aquest recorregut. O sigui que si sabeu algú que després no ha pogut venir, doncs escolteu, només falta que ho proposeu, ho esquem un dia i tornem, eh? És important i m'agrada dir que jo no sóc historiador, ni enllueixo, eh? Senzillament sóc un enamorat de les històries, eh? Dels costums, de les tradicions, i especialment aquell costumari que rebo i que escolto del boca a boca de les persones. No us podeu imaginar lo feliç que he estat durant aquests últims 3 mesos? Els amics de la Lliga em disculparan perquè em deien, és el Pep, eh? Em vaig posar en aquest forat i realment ha sigut apassionant perquè, a part de la història que he llegit i que disposo, les entrevistes amb les famílies, no totes, perquè és impossible, eh? Però amb algunes d'elles ha sigut apassionant, eh? El rècord ha estat amb una família parlant durant 3 hores, que jo sintetitzaré en 2 minuts, eh? Ja em perdonaran les famílies que aquí hi ha, ja, com és possible, però és que si no fora, no us imagineu, eh? Doncs començarem pel carrer de les Monges, eh? La Glòria, que m'estima molt, em deia, Pep, això és una mica llarg, eh? Doncs potser té raó, però ja anirem una mica de pressa. També em diu, Pep, no vagis de pressa. Vaig dir que buscarem un mig, eh? Començarem per aquí perquè hi ha molta història que no voldria descuidar. M'he hagut de plantejar si un altre dia podíem fer aquesta història d'aquí o la que no arribarem a temps, del carrer Sant Ramon, al carrer del Portal o la travessera del Portal, que és molt interessant. De vegades veieu cases, edificis, i no sabem la història. I realment és molt interessant, no? Algun moment corregiré el que és història amb llegenda, eh? No em pregunteu si és veritat o no és veritat, però les llegendes també són boniques i al final ens les acabem una mica creient i fa una mica part del que som, no? També he de donar les gràcies, ja ho he dit, repeteixo, a les famílies que m'han acollit i que m'han explicat la seva vida. Era bonic veure com famílies senceres, és curiós, eh? Deia, escolta, jo voldria venir a parlar de la plaça, doncs, del tall de conill de l'Àngel Guimerà. Val, avui en direm de totes, d'aquestes, i direm molts motius, eh? I n'hi ha algú que diu, oi, oi, un motiu? Home, començant per casa meva, que era cal del Dufes, doncs per què no puc dir els altres motius? I així, ja em quedo tranquil, no? Són coses que ens identifiquen i que anem perdent. És una llàstima, no? Perquè és el que és. Són les arrels que tenim i no hi hem de renunciar, no? Per tant, es reunien
Ja vindré a veure fulano, però és que quan arribava a la casa hi havia 7 o 8 persones i em quedava mort, no? Perquè un deia una cosa, l'altre. I el més bonic de tots, el que deia un de la família, l'altre deia, això no ho sabia. O sigui que fins i tot això ha sigut interessant, eh? Bé, escolteu, qualsevol interlocutor, perquè jo aquí veig cares de persones que sabeu moltes coses, per tant, qualsevol interlocutor que vulgui afegir coses, si us plau, no us les quedeu a dintre, eh? Oferiu-les avui que ens escolten. I si algú no l'heu de contradir, també feu-ho, si us plau, us ho agrairem perquè així ho corregirem. Jo em permeto la llicència de dir que algunes coses que té la Diputació, no sé si les hi enviaré, però també les hi corregirem, perquè n'hi ha algunes que estan publicades oficialment i que no són certes. I això, doncs, hi ha alguna que grinyola, no? Com dir, per exemple, que a la plaça Sant Miquel tenim dos Sants Miquels, doncs això no, després us ho explico. Però això ho diu la Diputació, no? Bueno, també, ara sí, em poso una mica més seriós, perquè ho sento en l'ànima, també he de donar les gràcies al recordat Antoni Pons i Tort, que fa 4 anys, el 21 de novembre, vam començar aquest treball de recerca històrica, ell, l'Antoni, i jo mateix. Ell no l'ha pogut finalitzar, però des d'on sigui, m'ha empès a motivar i a acabar-ho. Com també em comprometo a acabar la complexa i extensa història del carrer Major que vam començar a treballar junts i que l'hauré d'acabar ja algun dia. Carrer Major, que atenció, tenia 60 botigues. Si m'ho permeteu, us proposo res, no us demanaré un minut de silenci, però sí que us demanaré 10 segons de reflexió i homenatge a l'Antoni. I preguntat què és aquesta torre d'aquí, eh? Perquè és una mica diferent de les altres. Hi ha cases que en si no ens diuen res. És la casa de Santiago Ferrer Soler. També té la denominació de la casa Soler, senzillament, eh? El carrer de la Divina Pastora, tocant amb el passatge. Fixeu-vos que la casa té la façana aquí davant, però s'endinsa cap al passatge de la Divina Pastora. Segons el registre fiscal de l'any 1906, hi havia un seguit de cases que eren propietat de Santiago Ferrer Soler. Aquest nom l'anem escoltant al llarg de la història. Que hi ha molts noms, eh? Repeteixen, és molt curiós, eh? Com a final del segle XVIII, etcètera, i XIX, hi ha moltes famílies i molts cognoms que es van repetint amb propietats, amb història, eh? Era descendent d'una important família de paperers. Aquestes propietats, finalment, el 1918, les va comprar en Josep Castells, que era pagès de professió, eh? I a inicis del segle XX va desenvolupar diferents càrrecs a l'Ajuntament de Capellades. Entre ells, cal destacar el de recaptador. També és curiós com aquestes famílies benestants, ja veureu com es va repetint, tots havien passat un moment o l'altre en algun càrrec a l'Ajuntament. Un dels seus fills fou eclesiàstic, Farol Castells Rius, i el 1926, això ja és més cap aquí, va heretar Francesc Castell Rius. Aquesta casa està enganxada, com he dit, pel darrere, amb una altra que té l'entrada pel corraló, etcètera, no? I llavors, doncs, venien aquí només a l'estiu, eh? Va continuar fins fa uns quants anys, eh? Van anar venint a l'estiu, veien moviment, però fixeu-vos que darrerament aquesta casa ja ha estat, i podeu observar, ha estat tapiada, perquè realment ja no s'hi pot ni viure. O sigui que és una casa que venia d'aquesta família, que havien sigut paperers, pagesos, i doncs ara està com està, eh? I parlarem molt breument, perquè no anirem més avall, però ens fixarem en la... Perdoneu, en l'esquena, eh? Però així sí, també m'oriento. No sé si... No, perquè he sentit abans així, eh? Parlarem d'aquesta banda esquerra, eh? És un conjunt de cases... tenen noms, eh? La casa Mas, la casa Cavaller, la casa Creixell, la casa Vives, la casa Panells, la casa Fossalda i la casa Ferrer. O sigui, cada casa té un nom. Heu anat mai a pobles que hi ha els motius o els noms, eh? Les façanes, que és realment bonic, no? Aquí a Capellades no tenim aquest costum, no? Però és bonic, eh? Totes aquestes cases són del primer terç del segle XIX. I el promotor va ser Joaquim i el Josep Salvador. El carrer de la Divina Pastora es va obrir en un lloc conegut tradicionalment amb el nom de Els Estricadors. Tota aquesta zona, des de la plaça Sant Miquel cap aquí, que no estava construïda, eren uns paratges i horts, i es deia Els Estricadors, eh? El gremi de paraires tenia en aquest lloc algunes instal·lacions essencials en el procés d'acabat de les seves peces. Hi havia algunes naus en les quals anaven fent els seus treballs, però tot molt interí, eh?
Segons el campionat de 1735, Josep Salvador, per aire de professió, tenia un hort als Estricadors, conegut com antigament de l'Hort de Sant Pau, d'aquesta zona d'aquí. Els Salvadors eren un dels puntals de l'activitat llanera de Capellades i van ocupar carrers, directius, diferents càrrecs en el seu gremi. Cap allà al 1840, ja diferents membres de la família s'havien passat a l'activitat cotonera. Això s'anirà repetint a Capellades. No han sigut essencialment paperers, sinó que van començar sent cotoners. Situem la construcció d'aquestes cases, la banda esquerra, entre 1805 i 1835. O sigui que ja tenen anys. Les façanes una mica arreglades. Segons dades de 1859, al carrer de la Divina Pastora hi havia únicament 14 cases, 6 tenien un pis i 8 planta i pis. Encara n'hi ha algunes que conserven això. I també observarem que amb un testament fet per Josep Salvador el 1871 declarava com a hereu universal d'aquestes cases que eren seves el seu fill Francesc Salvador i Busquer. Alguns anys després ja es detecten vendes d'algunes d'aquestes vivendes, que tota d'aquesta família ja es van anar venent. Per exemple, el 1887, la família Gosa i Salvador, que vivia a Reus des de feia dècades, es va vendre una de les cases ja de Pau Fossalba i Grasses. El preu de la venda en aquell temps va ser de 760 pessetes. Curiós, D'entre les cases, volem destacar el número 13, que des d'aquí, si no el veieu, doncs el veureu, gairebé és aquella que estan fent obres. Aquest és el 13. Doncs aquesta primera. Aquesta casa, hauríem destacar que el 1894 hi vivia Magdalena Pomés i Marquès. Això ja es comença a sonar, Junt amb el seu fill, Josep Costi Pomés, que ara tenim un carrer dedicat a ell, a banda de la carretera. Abans en deien de Cal Escala i ara en deien del Comis, o sigui, tot va evolucionant, Capellades. I Josep Costa Pomés, anys després, va estar vinculat al Partit Republicà, la Roixista, i va publicar diferents novel·les i poemaris, per exemple, Viscudes, el 1914, Gloses i irreverències, el 1917, com a resultat de la seva actuació com a publicista, fou empresonat l'any 1910. Això és tota una altra història que mereixeria un apartat i que no li dedicarem. En tot cas, la residència de Costa Pomés en aquest edifici ajuda a realitzar i a fer-nos una idea social de com era la gent d'aquesta zona, donat que la condició de la família Pomés en realitat era molt humil, especialment després de la mort del seu pare, que va ser cap al 1880. Per tant, en aquesta casa hi va viure un personatge històric del nostre vila. Totes les cases de la dreta, no en parlarem, 14, 16, 18, 20, va ser edificat tot això, això d'aquí. Bé, ja la veiem, no cal que us tombeu, us explico, no? És un institut religiós de la Mare de Déu, de la Mare del Divi Pastor, d'altres denominacions, les monges, és conegut de tots, per les monges, i la data de construcció és de 1859. L'església va ser una mica posterior, sobre el 1880. El promotor va ser el pare Josep Tous i Soler, fundador de l'Orde. És curiós perquè l'altre dia, permeteu-me, la meva sogra, que és força metòdica i lingüística, diu, no diguis de l'Orde, és de l'Orde. Neu, si estem d'acord, De l'Horta. Mireu el diccionari, és molt curiós, Ho dic per si avui ho he dit, l'Horta. Doncs és així, Estem d'acord, Joan. Perfecte. És un conjunt d'estil neoclàssic format per una capella, el convent i diverses ampliacions que va anar fent l'escola. L'edifici està coronat per una cornisa, fixeu-vos, sostingut amb una colla de mènsules. L'aspecte actual no és el mateix en el moment de la seva construcció, perquè la Guerra Civil del 36-39, i si és que va tenir el punt de mira, no? L'edifici del convent fou construït en lloc que abans havien ocupat els Estricadors, com ja hem dit, de la confraria dels Paraires. El solar va ser adquirit pel fabricant de paper, Bartomeu Costes, que era cunyat del fundador, era cunyat del pare Josep Tous, igualadí de naixement, i l'edifici s'aixecà amb donatius. La propietat consta a nom de la Orde de Religioses de la Divina Pastora. L'arribada de les germanes, val la pena que ho diguem, a Capellades, va ser providencial. Per què? Doncs perquè aquesta institució havia establert el seu lloc de residència a Ripoll. Però durant molts anys
va tenir moltes dificultats amb l'Ajuntament de Ripoll. Algunes coses que no venen al cas no els feien a venir i al final el pare Tost va decidir buscar un altre emplaçament per a la seva institució. Deia la seva germana que ella sempre havia pregat perquè trobés un lloc com cal. I el pare Tost li va acabar confessant, les teves oracions m'acaben dient que el lloc on he d'anar és un poble que es diu Capellades. És allà on arriba la història i la llegenda. En tot cas, queda així i realment pot ser veritat, no? Quan les germanes van arribar a Capellades, el 28 de desembre de 1858, es van establir de manera provisional a Can Serra. Recordeu que Can Serra és el carrer del Pilar, pels antics el carrer del Serra, aquella casa que avui diríem és a Cal Argelic, que allà ja hi havia una capella, que ja havien construït els Serres, i provisionalment es van instal·lar allà. Aquestes obres van iniciar el 1859 i el 13 de maig, ara fet una colla d'anys, del 1862, es va poder inaugurar aquest edifici destinat a escola i convent. Segons el padró de l'any 68, la comunitat tenia 11 membres religioses. També van tenir després el noviciat durant molts anys. Jo recordo això, venint aquí d'alumne, de nen, recordo moltes monges de color blanc, que sempre tenen les novícies. Dit de passada, que aquí els nens, en aquella època, parlo de l'any 50, 58, no sé si 60, jo em vaig aturar aquí fins al 58, els nens podien venir fins a 8 anys. Quan fèiem la primera comunió, perquè tots la fèiem als 8 anys, en aquell moment doncs, ja havien de marxar. Per tant, va ser una escola prominentment religiosa de noies. L'any 1905 es diu que tenia aproximadament uns 100 estudiants, gairebé tot nenes. La Fundació Docent es va desenvolupar de forma ininterrompuda des de la seva creació fins al 1933, que fou tancat per un temps per la inspecció. Deixem-ho així. Durant la Guerra Civil, novament, es va haver de tancar aquesta escola. I segons el padró ja més cap aquí, de 1970, la comunitat religiosa tenia llavors 10 membres i l'escola fou exclusivament femenina, amb nens fins als 8 anys. Fins al curs 75-76 aproximadament, si no, corregiu-me, quan es va iniciar l'ensenyament mixt, per fer front al repte derivat de la LOCSE, l'escola va incorporar nous espais de forma de patis, instal·lacions esportives i més d'una sala polivalent, fins i tot al costat de l'edifici, i actualment hi viuen 3 religioses i estudien aproximadament uns 320 alumnes i té uns 25 professors i professores. I ens girarem un altre dels edificis emblemàtics, Cal Cunet, ara veureu de seguida perquè en diem Cal Cunet, des de mitjans del segle XVIII, reformada entre 1984 i 1988. L'autor de la reforma, l'arquitecte Jordi Pagès i Bertran, i el promotor de la reforma va ser l'Ajuntament de Capellades. No es té constància plena de l'any de construcció d'aquesta casa, però tot sembla apuntar que data de la segona meitat del segle XVIII. El que avui encara coneixem, com a Cal Cunet. Era un conegut músic capelladí i era director, en aquell temps, del cor L'Harmonia. Entre els seus deixebles cal destacar el pare Anselm Ferrer, que després en parlarem, que va néixer aquí a la plaça Sant Miquel. Esdevingué, ja sabeu, un puntal per l'escolania de Montserrat. Vidal Domingo, fill de Joan Vidal i Fàbregues, important propietari de Capellades i alcalde, veieu, anirem repetint, a inicis del segle XIX, va heretar la casa del seu pare. I els fills del Ponet, Joan i Jaume, segons el padró de l'any 1894, tots eren pagesos, tot i que també van tenir molta dedicació a l'activitat musical. Joan fou membre, entre d'altres, de l'orquestra Valls, i això sí que ja us sona amb alguns de vosaltres, formació musical capelladina de notable activitat a finals del segle XIX i a principis del segle XX. El 1916 va adquirir la casa Francesc Font Valls, la família Font era originària de Sant Pere de Riudebitlles, i segons el padró de 1894 eren drapers. Després es va introduir en els negocis de producció de paper, tot arribant a gestionar una fàbrica de la Pobla de Claramunt, i això sí que també es recorda molts, el molí de Cal Guarro. Sí? Va arribar a ocupar l'alcaldia de Capellades, com hem dit, i els Forn s'havien especialitzat en la producció de paper filtrant que comercialitzava amb la marca La Giralda de Sevilla.
a Cal Conec, els Font, Cal Conet, els Font, i tenien les oficines, posteriorment, i el magatzem de draps i la secció de manipulats. Aquesta família tenia un altre magatzem de drap al carrer Sant Francesc, el que avui coneixeríem com el Pengui o el Cafè Sol, eh? Ja tenien el seu magatzem. Després Cal Conet va passar a ser propietat des de 1945, parcialment, i des del 51 totalment, d'Industrial Papelera Fonts Societat Anònima, empresa familiar dels Fonts, eh? Que anava passant de família en família. El negoci dels Fonts va anar perdent dinamisme durant la dècada de 1960, en el context de la crisi de la indústria paperera amb base tecnològica i tradicional. Com a resultat d'això, es va produir la fallida d'aquesta empresa. Encara avui hi ha capelladins que ens podrien explicar com els van acomiadar. Encara hi ha persones que són vives i que han viscut aquest fet. Eh? Entre ells, on ja té un cosí meu. Eh? He vist l'Eulàlia, l'Eulàlia, t'he vist. El teu pare, per exemple, va ser acomiadat d'aquesta empresa. Conseqüència d'aquest procés fou l'adquisició de Cal Conet per part de l'Ajuntament de Capellades l'any 1976 per destinar-lo a Casal de Cultura. La compra es va fer per un valor de 1.310.000 pessetes. En subhasta pública, encara l'altre dia parlant amb una família em recordava que ell havia assistit a aquesta subhasta pública que realment va ser com molt caòtica i molt curiosa, no? Perquè, entre altres coses, l'edifici en aquell moment estava ruïnós, estava fet un fàstic. I, esclar, hi havia interessos comercials, hi havia interessos industrials i també hi havia interessos locals. Tot plegat va ser una mena de batalla que la deixarem aquí. Diverses entitats capellidines van començar, llavors, una vegada comprat, a fer-ne ús, tot i l'estat precari en què estava. En conseqüència, l'any 1980, l'Ajuntament va decidir enderrocar-lo i construir un edifici nou. El projecte es va encarregar llavors l'arquitecte, com hem dit, Jordi Pagès, i es va iniciar l'any 1984. Recordem Gresca Fresca, l'Esplai Falcó, l'Associació de Pensionistes i Jubilats. I la primera planta estava ocupada, i encara ho està ara, pel grup teatral i la Coral Noves Veus. I la segona planta estava buida en aquella època, principi, i la tercera s'hi va instal·lar Ràdio Capellades, que encara hi té les instal·lacions, i també ara em sembla, Jaume, que hi ha les instal·lacions de la televisió Capellades. O sigui que Cal Conet té tota una història. Jo recordo haver, personalment haver assistit a una reunió que ens van convidar a l'Ajuntament perquè poguéssim opinar com havia de ser i què havia de ser Cal Conet. I recordo que el primer que vam oferir, perquè feia poc que es havia destonat al centre parroquial del carrer del Call, i vam dir aquí a aquest poble hi falta un altre teatre, el teatret, i vam demanar que tota la planta baixa hi fos equipat un teatret per aproximadament unes 180-200 persones. No ens van escoltar, però bé, els ajuntaments cada època té els seus gustos i les seves coses. Doncs escolteu, si no hi ha cap pregunta, ens anem cap al poble Sant Miquel. Endavant. El seu primer nom conegut d'aquesta plaça el tenim ja a 1649, o sigui que fa uns quants anys, eh? I era conegut com el lloc del Cap Breu. No crec que es fos la plaça del Cap Breu, però en tot cas diríem anem al Cap Breu, un lloc aquí conegut d'aquesta manera. Altres denominacions que ha tingut la plaça Nova, i el 3 de maig de 1913 es va prendre la determinació de canviar-la i posar-li el nom de General Prim. Aquests noms polítics també, ja ho veiem, com també van evolucionant. Eh? Després el carrer Major, només hi passarem, però recordem que era el carrer del Generalíssimo Franco, etc. Eh? I la plaça del carrer 8 de juliol, el carrer 11 de setembre, etc. etc. La plaça Sant Miquel era un espai d'unió entre els dos principals vials. Penseu que els principals vials del poble eren el carrer Major i el carrer Sant Francesc. I tots aquests transversals van ser construïts després. Esclar, ara no ens ho imaginem, perquè imaginem totes les cases, però imagineu-vos, el poble estava rodejat d'horts, esplanades, llocs, no? I de tant en tant hi havia cases. Per tant, primera construcció aquesta, a part de les muralles, que això és una altra història, però com a línies llargues, carrer Major, carrer Sant Francesc. Per tant, la plaça es va construir intentant unir el carrer Major i el carrer Sant Francesc. I connectava, com he dit abans, amb el carrer dels Estricadors, que després ha sigut el carrer de la Divina Pastora. La plaça Sant Miquel va anar adquirint protagonisme a poc, mentre d'això
va durar que molts anys, fixeu-vos que va ser l'únic punt, juntament amb la plaça Major, la plaça Major és la plaça que avui coneixem com a plaça Verdaguer, plaça de Missa, la plaça Major, la plaça Sant Miquel, eren les dues úniques places que tenien font. I clar, de seguida us heu d'imaginar que a les cases no hi havia aigua corrent, perquè si no quin sentit tenia? Per tant, era una plaça realment important que la gent venia a buscar l'aigua. I la plaça Major. La plaça d'Àngel Guimerà també va tenir font, però va ser posterior, cap al 1864. Això ho explicarem quan siguem allà. Fixeu-vos que el 1921 es demostrava la importància d'aquesta plaça en ser una de les tres places on s'hi va posar la primera font de ferro. I aquesta, alguns, sí que no és aquesta, la de ferro, que era igual a la que després van posar a la plaça de Tall de Conill, que també va desaparèixer. Durant l'any 1831-32 s'hi va traslladar el tradicional mercat dels diumenges per retornar finalment la seva ubicació a la plaça Major. Aquest mercat dels diumenges, veureu, i anirem parlant, es anava traslladant, havien anat fent proves. També, ara, bé, també de tot de dir que el mercat Figater, que es feia el capità del Corpus, d'alguna manera, no el capità del Corpus, el segon diumenge de Quaresma, han vist saltat les festes del carrer, el segon diumenge de Quaresma, el mercat Figater, que es feia inicialment també en aquesta plaça, aquí arribaven totes les parades, això molts encara podeu recordar, però és molt curiós com llavors plovia cada any, no? I es van cansar que plogués, i doncs què podem fer? Doncs és molt fàcil, doncs el traslladarem al juny, però el juny no plou. I van traslladar el mercat Figater a la Font Cuitora, que va ploure. O sigui que van decidir tornar-la a posar aquí. La plaça es va ampliar de forma molt notable amb la cessió realitzada per la família de l'Abat Muntades. Aquests terrenys eren de la seva família, uns horts situats a la part frontal de casa seva. I el padró de 1868 diu que hi vivia un centenar de persones en aquesta plaça. Fixeu-vos que es redueix a unes 70 persones segons el padró de 1894. O sigui, n'hi havia 100 i al cap de 30 anys n'hi havia 70. Aquesta situació havia fet que quedessin lliures alguns espais que durant cert temps foren aprofitats per seu de diferents entitats de capellades. Per exemple, podríem mencionar el Centre Catòlic, va tenir la seu aquí, el Centre Tradicionalista i la Lliga també va ser fundada en aquesta plaça. La plaça Sant Miquel antigament comptava amb un safareig, el qual es va eliminar en virtut d'una resolució del 23 de juliol de 1892. No sé la ubicació, però en tot cas tenia un safareig. Per tant, hi havia un safareig aquí, posteriorment a la plaça Àngel Guimerà i abans a la plaça Verdaguer. Entre 1909 i 1913 es va celebrar, ja ho he dit, la Fira, saltem, i la dècada del 1920 era un dels punts de la vila on les diferents entitats existents muntaven el seu embalàs amb motiu de la Festa Major. Ens fixarem en aquest portal d'aquí, avui dia és del Forn Sabater. Aquí hi havia un corralor, similar al que hem vist al costat de Cal Ponet, un corralor similar que donava pas al darrere d'aquestes cases. Després, el que fos, s'ho van vendre i ho van tancar. Parlarem del número 5, Cal Higini, Cal Higiniu, Higini Andrés i la seva esposa, la Rosita Sabater. Tenien una botiga de comestibles. L'Higini treballava a jornal a Cal Hortolà, Cabarró, a Cal Mataporcs, que al darrere. La seva esposa, de l'Higini, la Rosita, feia samarretes i cosia per la gent. Em va aprendre de cosir amb la germana Segura. La germana Segura eren aquí on hi ha un kebab, molt conegudes. I algunes pel·lícules del Busi doncs, estan filmades en aquella casa. Cap al 1956, l'Higini i la Rosita van comprar aquesta casa a la Xurera i van posar una botiga de comestibles. La van tenir fins a 1984. Va durar 28 anys. I estava oberta de les 8 del matí a 2:15 del vespre. Ininterrompudament, perquè vivien a la rebotiga, estava obert. Després, els diumenges, curiosament, també obrien de les 9 a les 3. I què veníeu els diumenges? Especialment venien el vermut.
Perquè la gent, doncs mira, diumenge anàvem a comprar el vermut i, no sé, les paquites, les olives. Les galetes, les olives. Les olives. Però el diumenge, perquè no s'anava a comprar per la setmana, sinó que la gent anava a comprar el dia a dia. Després veureu alguna família com explicarem el tema econòmic, com el feia anar dia a dia. Després hi va haver un petit bar, encara el recordareu, durant molt poc temps. Era costum, ens va explicar l'Elvira, li donem les gràcies, que la gent a primera hora del matí, la gent de la plaça, i això es repetia en molts llocs, la gent al matí sortia amb la regadora, regava, escombrava, recordeu, sobretot, heu de tenir clar que les terres eren de terra, no estava asfaltat, ara ja l'havíem acostumat. Després explicarem una anècdota de la terra de l'altra plaça. Aquí tenim una placa a l'Anselm Ferrer, perquè en aquesta casa hi va néixer el 16 d'abril de 1882. Anselm Maria Ferrer i Bargalló va ser director de l'Escolania de Montserrat i musicòleg. Va rebre el nom de Josep, Ramon i Gaspar. I el 2 d'octubre de 1892, al cap de 400 anys, de descobrir Amèrica, a l'edat de 10 anys, ingressà a l'Escolania de Montserrat. I el 12 de setembre de 1899 va tornar a Montserrat per vestir l'hàbit de Sant Benet i va prendre el nom d'Anselm. En aquella època era ja un dels organistes de Montserrat. L'any 1907 es traslladà al Col·legi de Sant Anselm de Roma, on acabà la seva carrera eclesiàstica i del qual fou organista també. Mentrestant va ser ordenat sacerdot el 10 d'abril de 1909. El 1910 estudià composició a Nàpols i després de 4 anys d'absència, l'agost de 1911, retornà a Montserrat, on va assumir la direcció de l'Escolania. Quan diem tot això de que va anar i va tornar i va venir i va anar, imagineu-vos el sistema de viatjar, que ho teniu present, perquè el nostre cap ara veu els avions i els trens, no m'ho imagineu. Va inaugurar aquest marbre i recorda la gent antiga de la plaça que aquell dia hi va assistir part de l'Escolania de Montserrat, 1969. Anem avançant, el número 6. Hi ha cases que tenen més història i n'hi ha que les passarem més de pressa. Suposo que la família, la història era viva, però en tot cas no ha quedat gaire escrita i documentada. Aquí hi vivia la família Jorba, era fotògraf, i havia fet moltes exposicions arreu del país. La casa número 7, antigament hi havia viscut el Mariano Codina, recordeu que era fabricant de teixits metàl·lics, més enllà d'Imel, que ara tenen la fàbrica La Torre. Després hi va viure el Pepet i la Sisqueta, el Xurer. Tenien correus, i era l'oficina de correus. Van continuar els seus fills, el Josep i el Jaume Soler Quintana. Recordem del Jaume Soler Quintana la cursa del Gall d'Indi de Nadal, que porta el seu nom. El Jaume estava casat amb Antonieta Carol. Era una popular capelladina, l'Antonieta. I sobretot era bona actriu, els actors de l'època la recorden moltíssim. I també, permeteu-me que us digui, i això és del meu record, que a dalt de tot de les golfes, amb l'intrèpid i atrevit i agosarat Jaume Soler, que coneixem també, aquí va començar amb el seu ràdio Galena, les seves petites aficions. Jo diria que no es pot dir ben bé, però quasi bé, que la fundació de Ràdio Capellades va començar en aquest sostre d'aquí, en aquest porxo d'aquí, després es va traslladar a l'Ajuntament i després a tal punt. Anem cap al número 8. Venien, sobretot a l'estiu i per la festa major, a reforçar el club de futbol Capellades, perquè eren grans futbolistes que venien de Barcelona. I també dir que, en tot cas, aquest Tavi i la seva família eren uns catalanistes de sol que res. Potser ho podríem anar dient de cara a cara, però en tot cas, aquest és especial. Cal Minguet, aquest número 9 l'hem de repartir, perquè aquest número està unificat, s'ha ajuntat. Aquí és a Cal Minguet, i Cal Minguet què ens recorda? Ens hem de recordar el Vall Pla de Capellades, perquè el Minguet el va escriure el 1948. Primer, com he dit, eren dues cases, i eren de l'Esperança, la planxadora, que vivia aquí davant. La Isabel va aprendre, de part de la seva... la paraula, si era fillada, no sé què era, la seva... Padrina, digueu-la així, perfecte, la mare de bé. Li va ensenyar l'ofici de planxadora, que després va continuar. També de Cal Solsona. També de Cal Ton Mariano. Seu sempre de nous. Aquesta gent, Solsona, són,
Junts tenen actuara, encara, una pelladeria important a Barcelona. Finals del segle XIX. Aquesta casa apareix vinculada en els seus orígens al patrimoni que diferents branques de la família Romanyà, ja ho sentireu ara a la plaça, van acumular a la plaça Sant Miquel. Antoni Romanyà Cost era fuster i formaire. Formaire, eh? Foren les formes del paper. Clar, en aquella època això era important, eh? També la seva família materna eren formaires, provinents de Bellver de Cerdanya i de Sant Sadurní d'Anoia. Políticament, fou durant molt temps l'home fort del Partit Liberal a Capellades, el Solsona. En la seva trajectòria política va arribar a ocupar breument l'alcaldia el 1889. Antoni Romanyà Cos fou propietari d'un molí paperer d'Estrassa a la Torre Baixa el 1876, conegut com La Molina. Això sí que hi ha en la història, ens va explicant tots els molins, entre ells La Molina. I el 1913 l'edifici estava ocupat per les escoles de Leopoldo Ribot. Això sí que ho hem vist en alguna pel·lícula, tot de nens, nens fent gimnàstica en aquesta plaça. Hilari Solsona, des de 1924, tenia una important pelleteria situada al carrer Portaferrissa, a Barcelona. La premsa de l'època esmentava que el pelleter de la família, que la família Solsona eren els pelleters de la família reial. Aquesta casa durant molt temps fou utilitzada com a escola pública i residència del mestre. Es té constància de l'ús d'aquesta casa amb aquesta finalitat des de 1891, amb un lloguer anual de 225 pessetes anuals. I el 1921 l'Ajuntament de Capellades satisfeia un lloguer de 500 pessetes per aquest espai per albergar-hi l'escola, per continuació de l'escola. Aquell any encara hi vivia Josep Ribot Dalmau, mestre i fill del també mestre Leopold Ribot. També hi va donar classes el mestre Cossacs. Aquests noms ens van sonant perquè ja venen més cap aquí. I a mitjans del segle XX se li va afegir un segon pis, en l'actualitat d'aquest edifici és propietat de Josep Maria Amat Solsona, que és net d'Hilari Vallgós. L'acte fundacional de la Lliga Industrial, Comercial, Industrial i Agrícola ens diu que el 12 d'octubre de 1901, en un espai d'aquesta casa, va ser fundada l'entitat que de seguida va passar al carrer del Pilar. Més cap aquí, recordareu que hi va viure el músic Parera, la seva esposa Victòria Perruquera, etc. I ara ens fixarem en aquesta imatge. Sant Jordi, torno a dir-ho, eh? Sant Jordi, mireu-ho la bé, eh? Podeu fer comparacions, eh? A la façana hi ha la majòlica dels nostres dies, eh? Mideix 1,14 m x 90 cm, que vol imitar la Sant Miquel, segons diuen alguns, però en realitat és Sant Jordi. El Ton Argelí, que ens ho explica bé, es tracta d'un conjunt de 40 rajoles policromades en sanefa, va ser col·locada el 10 de setembre de 2008. És cap aquí ja, eh? Representa Sant Jordi a cavall. Va ser una iniciativa del propietari de la casa que la va encarregar l'artista local Cesc Eloi. Tal com us he dit abans, al començar, el patrimoni de la Diputació diu que és de Sant Miquel que mata un drac. No, ja podreu afirmar que és Sant Jordi que mata un drac. I ara, aquesta casa tan emblemàtica, que quan entres a la plaça Sant Miquel és el primer que veus, i que és de les més antigues, casa Santiago Serra, denominacions més populars que l'Antonyer de Pinyol. Aquesta, dels nostres temps, explicarem per què. La planta baixa, perquè aquesta casa té la façana pel carrer Sant Francesc, eh? Hi ha tres portals, ja us els mirareu, tres portals de pedra, carreuada, d'arc de mig punt, i en la clau del portal central hi ha la data, encara hi és, eh? 1777. A pedra, està en pedra. Un dia passeu pel carrer Sant Francesc, us hi fixareu. Santiago Serra Crusells era membre de la nissaga de paperers que havia donat nom al carrer del Serra, l'hem anat anomenant, eh? Carrer del Pilar. Serra fou diputat provincial per Calaf. Santiago Serra es va veure en serioses dificultats financeres al recolzar un fallit projecte de ferrocarril entre Igualada i Sant Sadurní. Ens hauria anat bé, segurament, eh?
tot havent de començar a liquidar les seves propietats. S'hi va involucrar tant que, fixeu-vos, va acabar arruïnat. Antònia Gilmena, la vídua de Santiago Serra, possiblement per deutes del seu successor, va vendre part d'aquest edifici. Les tres propietats foren adquirides per adjudicació judicial d'octubre de 1906 a Miquel Torra Prats. Torra era membre de la família Miquel i Costes, que ja us va sonar, a través del seu matrimoni amb Mercè Miquel i Bonet, filla de Llorenç Miquel i Costes, fundador de Miquel i Costes, hermanos en aquella època. El seu únic fill havia mort anys abans i aquesta casa va anar a parar a mans de les seves filles, la Josefa, la Montserrat, la Mercè. La Josefa es va casar amb el doctor Joaquim Capdevila i a partir de llavors la propietat d'aquest centenari immoble es va vincular al cognom Capdevila. Durant dècades, diferents parts de l'edifici van ser enderrocades. Un dels arrendataris fou l'Antonyita Pinyol, aquell pis de dalt a la dreta, circumstància que ha fet que molts capelladins coneguin aquest edifici com el de Cal Antonyita Pinyol. I a inicis del segle XXI fou venuda pels hereus del doctor Capdevila. Entre ells hi havia el seu gendre, l'Antoni García Urgelés, el recordareu com a advocat i alcalde d'Igualada entre 1963 i 1971. Molts dels compradors foren els antics llogaters dels diferents espais de l'edifici i avui passa a ser propietat de molts d'ells. I aquí tenim la imatge, aquesta sí, de Sant Miquel. Aquesta és autèntica i original. És al darrere de la casa número 10, al carrer Sant Francesc, que dona la plaça Sant Miquel, i trobem aquesta ceràmica policromada de metro 14 per 90, igual que l'altra, les mides les van fer exactes, té 48 rajoles i 24 motllures. Tot i que la casa data de 1777, la col·locació de la imatge és molt posterior, encara que no en tenim la data real. Observeu bé la imatge de Sant Miquel, si no la veieu bé us ho podeu apropar, amb indumentària de soldat romà, amb espasa d'inspiració àrab. Té un peu sobre les flames i un altre peu sobre una figura humana amb bales de rat penat, que vol venir a figurar el mal. Aquí sota, uns magatzems de tota la vida, aquell havia sigut del senyor Costa, tots el recordareu, amb el seu cartonet, amb uns sacs de pinso, que es va tenir a la botiga davant de Cala Emília Cistellera. Aquest d'aquí al mig ara està llogat per la bodega de Cala Emília, com a magatzem, i aquest ho descobrim. Aquí a la cantonada, aquell portalet de la cantonada, Cala Isidret, i qui és l'Isidret? Era l'avi de la Montse Díaz, Cal Isidret, que dona per allà, aquella casa d'allà, que havia viscut ja més cap aquí a la nostra època. Aquest bloc d'aquí, blanc, és dels Escala, i vivia, i va viure, conegut a nosaltres, el Pinyol, o les Canyavelles, allò dels motius, I aquí a la cantonada del carrer de les Monges hi havia viscut la Isabel Sánchez, hi havia viscut el Broquetes, que va ser la banda, però fixeu-vos una mica perquè parlarem només d'aquesta casa, número 18, de la plaça Sant Miquel, perquè continuava sent plaça de Sant Miquel, era propietat d'Antoni Romaní Govern, de la Torre de Claramunt. Aquesta propietat ocupava una superfície d'uns 650 metres quadrats. Encara avui hi podem veure una reixa metàl·lica amb les sigles ARG, Antoni Romaní Govern. I també podem veure l'any 1894. Aquesta casa i la immediata, a la immediatesa de la Guerra Civil, era domicili de Joan Romaní Esteve, industrial paperer que va començar la seva trajectòria empresarial amb una petita fàbrica a Urpí. La Dolors Forn, la seva dona, era neta d'una germana dels fundadors de Miquel i Costes i Miquels. Els paperers, veieu, anaven entrellaçant famílies, també ho fan els reis, això, oi? En l'actualitat és propietat de Josep Romaní Forn, fill de Joan Romaní Esteve i Dolors Forn Marçal. Aquesta branca de la família Romaní tenia la seva fàbrica a la pobla de Claramunt, d'on eren naturals i on produïen cartonet. Posteriorment, algú recordareu que hi havia viscut la família de l'Antoni Cedera Roig, després també va viure la Filomena Massaguer, modista i cosidora, i tenia el seu estudi. I anem al número 25. El número 25, Cal Tort, carrer Major. Sí? Gent de l'època recorden que la Palmira era una dona superactiva. No hi havia qui la parés.
una gran sardanista, una dona molt popular a les entitats del poble. Va tenir dos fills, el Xavier i la Rosa Maria, tort com a vella. El Xavier va ser el continuador de la cistelleria de Cal Cisteller del carrer Major, ja que els seus tiets, que eren d'allà, no van tenir fills. I actualment en aquesta casa hi viuen continuadors de la família. Doncs molt bé. La casa de l'Abat Muntades, aquesta sí que la destaquem, inicialment va ser del senyor Pujol, que era d'un advocat de Barcelona. I aquí va néixer l'Abat Muntades, recordat en una placa de marbre, blanc, amb inscripció de llegir, aquesta, i el 30 de novembre de 1808, va néixer Miquel Muntades i Romaní, pare abat que fou de Montserrat. Capellades de dir que aquesta placa recordatòria del natalici de son fill il·lustre, com a tribut d'admiració i per eterna recordança. Capellades, 16 d'agost de 1917. Durant aquest acte es va fer lectura d'un escrit biogràfic realitzat per Josep Sandil i Massana. I ens diu la història que Josep Valls i Mora, avi de la Montserrat, que l'he vist per aquí, teu avi, comenta en unes notes la intervenció de Sandil com de gran precisió de dates. Aquest escrit, amb el títol d'un capellaní il·lustre del segle XIX, fou llegit també el 1932 amb motiu de la visita a Capellades de l'abat de Montserrat, Antoni Maria Marcet. Miquel Muntades ha estat considerat el gran abat restaurador del monestir de Montserrat. La casa número 27, no hi hem trobat gran història, però potser la Joana ens en diria alguna, perquè hi havia viscut antigament la Doloretes, l'Antoni Borrea, la Mabel, potser família de la Joana, també? El teu tiet. El teu tiet, Molt bé. I seguim ja aquesta altra casa, tot sencera, pel color ho veiem. Cal vincular els seus fills a la família de Romanyà. Fixeu-vos com hem anat parlant de Romanyà. Diferents branques, Aquest familiar apareix a la documentació de Capellades. O la fusteria. Possiblement va arribar a Capellades atrets pel dinamisme paperer de l'època. Cal recordar que les indústries papereres tenien tots els corrons de paper. Deixem que faci el matís, El rei del coronaire, de corrons, no de coronaire de corones, Coronaire. Permeteu-me l'incís que allà hi havia també una indústria de corrons i banyaven els corrons perquè realment revifessin i no canviessin de xura, els posaven dintre del rec, O sigui que a partir d'avui, si us plau, rec del coronaire. A la dècada de 1820, Ignasi Romanyà també tenia interessos a l'activitat de filatura de cotó. Veieu? Es van alternant, Com que ve parar a Capellades, acaba sent cotonaire o paperer, En aquella època ja ocupaven un lloc important entre les famílies dominants de Capellades. Això ve confirmat pels freqüents càrrecs municipals ocupats per molts d'ells, fins i tot en base a Baixa. Aquesta nissaga del Romanyà va fabricar bona part de les formes utilitzades a l'Anoia entre 1840 i 1880, període de notable expansió en la fabricació manual de paper. Entre altres empreses era soci de Ferrocarrils de Barcelona a Tarragona i del Crèdit Immobiliari Barcelonès. Ignasi Romanyà s'havia casat amb Hilària Suari Pol i el seu fill, Francesc Romanyà Suari, se li va concedir el títol de Baró de Romanyà. Fou Pau i Ignasi Romanyà Vilaseca, qui va emigrar a Cuba, on va fer una extraordinària fortuna en negocis de licors i de paper. Pau va retornar a Capellades, on va adquirir el patrimoni de la família i la seva dona, mentre que la casa de la plaça Sant Miquel i la resta del patrimoni familiar va quedar en mans de Joan Romanyà Vilaseca. I aneu veient la branca familiar, Aneu arribant a gent coneguda. Des de 1891, s'hi va instal·lar l'escola dirigida per Leopold Ribot, inicialment aquí. Mestre molt estimat, que el 1931 se li dedicà al que avui és el carrer Garbí. Si no recordo malament, diu carrer Garbí, la placa, homenatge a Leopold de Ribot. Fixeu-vos. Ja entrat al segle XX, al col·legi es va instal·lar aquest altre edifici, com hem parlat, propietat en aquella època de Hilari Sussó. Des de 1917, mira el senyor Hilari Sussona, no us trobeu tots de cop, però us ho presento. Des de 1917 va ser utilitzada com a escola de nenes. Aquí, Nens, nenes. I l'habitatge per la mestra, també.
Després, la propietat de Cal Romanyà va passar a Joan Romanyà Cerdà, que es va casar, atenció, amb Mercè Villa del Prat Milà. Anem configurant Romanyà Vila del Prat. En aquella època, Joan Romanyà residia a la casa de la zona de la carretera. La família Romanyà va obrir una llibreria amb nom comercial de Tara, quan inicialment és sabut i no documentat que la seva idea de la Paquita, recordada, ha estat desocupat i d'ús exclusiu com a llibreria. Deixeu-me recordar una anècdota potser molt personal, però allò que diem de les historietes, no llegendes, història. Jo havia vingut a repàs amb el senyor Flo. Jo també. Tu també, eh? Infinitivo, Sergio, nunca siento, participio sigo. Fantàstic. Molt bé, molt bé. Veníem a repàs, sobretot a les tardes, veníem a repàs aquí i hi havia dues classes, una d'aquell balcó i l'altra d'aquell balcó, no sé, al mig, salta allò que pas. I el senyor Flo tenia d'atendre una i d'altra classe. I recordo que els gamberros d'aquella època estàvem a la classe i dèiem que és pesat, com ho podríem fer per acabar la classe, ja no sabíem com anar cap a casa. No? I un que era una mica més gran que jo, que no recordaré el nom perquè encara el podem trobar pels carrers, diu, tinc una idea. Què tens? Quina idea tens? Diu, així, es treu 10 cèntims de l'època, de la butxaca, que eren d'un color grisenc, de metall. Diu, veus aquell portalàmperes? Diu, ara ho veuràs. S'enfila sobre la taula del pupitre, s'enfila sobre, descargola la bombeta i posa els 10 cèntims, torna a cargolar la bombeta, diu, continuem, no ha passat res. Vam continuar fent veure que estudiàvem. I el senyor Flor, al cap d'una estona, diu, sembla que es fa fosc, haurem de donar llum. Sí, sí. Va fer una explosió que no va quedar ni bombeta, ni portalàmperes, ni fil. I diu, nois, nens i nenes, anem cap a casa, que avui aquí no ens hi veiem. Després hi va viure aquí la família, recordeu, de la família Gil Carrera, que era guàrdia civil, i a dalt hi va viure la família Isidre Cassanyes. I ara una mica més enllà i acabem la plaça de les d'Escala. De Cal Escala, del constructor. I diuen els de plaça, jo no ho recordo, diuen que l'Esperança era sorda com una campana, però que ho entenia tot. I aquí, aquesta casa d'aquí, és on va tenir els inicis la impremta Bertrolí, el TGV. Van començar aquí. Era la casa de la Rosa Bertran. La Rosa Bertran venia de la impremta de Cal Fèlix Bertran. L'expert. Ja era una ferreteria, venien de tot. I al fons hi havia la impremta del Fèlix Bertran. Jo recordo haver-hi sigut allà. Hi havia, curiosament, en aquesta impremta que va començar la família Bertran, hi havia treballat inicialment el Josep Romanyà, que després va fundar la impremta Iris, davant de Cal Emília, no sé ara què hi ha, i en són els de la impremta Romanyà. O sigui, va començar a treballar aquí el Josep. I ens fixareu una mica en aquest edifici, si us aneu apropant. Hi havia una capella que durant molts anys no va tenir imatge. Segons l'Antoni Quintana, recordat, podria haver estat dedicada a Nostra Senyora de la Bona Sort, que des de 1860 ja havia estat venerada a capellades. Durant la guerra va ser tapiada. Posteriorment, unes obres del 1960 es va destapar i unes obres posteriors, que ja va fer Antoni Martí, ben conegut, va fer construir aquesta capella moderna dedicada a la Mare de Déu del Carme, amb una imatge feta per l'escultora capellerina Roser Teixidor amb fang cuit. Està dedicada a la germana del Ton, benvolguda i estimada, la Carme Martí, que va morir en plena joventut el dia del gegant. Testimonia aquesta placa que diu en record de la Carme de la seva amiga Roser. Esteu davant per davant a les 3,
com tres finestres rectangulars, com imaginàveu-vos d'aquella casa, una mica més grans, era així, ben bé, amb el portal aquí, eh? A l'esquerra, la Maria i la Laieta Moral, les esquilatxes. Anys després van tenir la botiga del Sant Tiberi, aquí al carrer Sant Francesc, junt davant de la placeta Tiners, Tiners Opinós. Al mig, la Paquita Tort. La Paquita Tort era de Cal Sastre Tort, els congelats del carrer Garbí, que després es va casar amb el Tonet de Cal Cremat. Cal Cremat, la verdoleria del Ruiz. Sí? Us heu situat, eh? Cal Sastre Tort es va casar una de les noies amb el Tonet de Cal Cremat i ella venia aquí. I a la dreta, té més història, l'Agustina, mare, recordareu el Pere Ferrer, que vivia al carrer Sant Francesc, que era aquí l'ajudava la seva filla Anita i a vegades la Rosita, la seva jove, totes tres havien venut aquí. Eren família, el Pere Ferrer, la Rosita, alguns recordareu el que feia de porter a la Lliga, al cinema, eh? L'Agustí Careto, si recordeu, que no els deixava entrar ningú si no teníem l'edat, i ens fotien unes pantofades, no es pot dir d'altra manera, eh? I nosaltres que anàvem al cine del Centro, perquè allà les pel·lícules eren aptes, doncs comprendreu que vam passar la vida volent anar al cine a la Lliga, eh? I no ens deixaven entrar, fes... ja no recordo quants anys havíem de tenir. No ho sé. 18, no ho sé. Però va, fèiem mans i mànigues, per entrar. Fins i tot algú diu la història que algú havia entrat amagat, amb una nena es portava aquella època, uns abrics que ens arribaven als peus i l'altre es posava dintre i entrava així com podia. Coses de l'època, eh? Doncs ja veieu, aquesta peixateria de les germanes Agustina i Ferrer, anys després hi va vendre l'Antònia Campoy Romero. L'Antònia Campoy Romero era germana del pintor i escultor Joan Campoy Romero, la seva germana. Aquesta és la història de les peixateries. No he trobat la data de quan es van tancar, ningú m'ho ha sabut dir. En tot cas, seria molt inexacte. Molt bé, escolteu, hem fet la primera part, eh? Espero no haver-vos avorrit gaire. Es queda la segona part, però fem un com se'n diu d'això? Un kit-kat? Un break. Molt bé. No. Com seria en català un break? No sé, una aturada, un pica-pica, un no sé què. A Cal Xato tenim uns tallets de coca, gentilesa de la Lliga, perquè m'he descuidat dir-vos que aquesta organització ve donada per la societat de la Lliga i que avui, gentilesa de la Lliga, ara ens atornem a Cal Xato, breument mengem una mica de coca, agafem força i ens anem directe cap a la plaça Sant Miquel. Fixeu-vos que no ens aturarem a la plaça Àngel Guimarà. Basta el conill, basta. Fixeu-vos que no us parlaré del carrer Major. Ja ho he dit al començar, per si algú no hi fos, repeteixo. Estic treballant això, poder necessito un any, poder dos, poder cinc, no ho sé. Però la farem algun dia, el carrer Major. Però, torno a dir, hi havia 60 botigues. I hem d'estudiar història per història, família per família. Però bé, si tenim salut i ganes, algun dia hi serem. Anem cap a Cal Xato i cap a la plaça. Thank you.
sí. Plaça, encara que toca el carrer Major, però com a la... No? En tot cas, aquí a aquesta banda, aquí hi havia un forn de pa, encara viu la Josep i la Maria Teresa, aquí en el forn de pa, i aquesta banda d'aquí, sembla que val la pena que ens sensibilitzem, aquí hi havia el Centre Cultural La Lira. Després us passaran una fotografia. És que m'he descuidat, a la plaça havia de passar aquesta fotografia, però bueno. Jo tinc en el guió, però en tot cas aquí tenim potser 3 o 4 de fotografies interessants i veureu una mica aquest Centre Cultural La Lira. Un centre amb una sala de ball, un escenari, s'hi feien balls, festes. Va estar molts anys tancat, sense utilitzar, fins que ho va comprar el Banco de Expansión Comercial, després Banco de Aragón, després Banca Catalana, finalment BBVA, avui convertit en un espai d'autogestió que des de l'11 de juny de 2021, després de 5 anys tancat, un grup de jovent amb el nom de l'Eixam el va alliberar per posar-lo a disposició del poble i que actualment, com a conseqüència de l'anúncia interposada pel BBVA, el Tribunal de Primera Instància número 4 d'Igualada ha ordenat el desallotjament el dia 30 de maig. Aquesta és una breu història d'aquí. Si us voleu encarar una mica aquí... Veieu aquí on hi ha aquest cartell de Discúper, que ara és de la família Colom, del seu l'Anxa. Aquí hi havia, o segons l'època, seria... Recordo molt, per exemple, la família Romanyà, que hem parlat, en castells de la carretera, tenien un camió, cuidado, compte, les rodes massisses, I es recorda aquell camió com venia a carregar... Mal, material, o descarregar olives, i el transport, El Josep Soteres, de l'Hostaller Soteres, també recorda que els seus avis havien vingut a arreglar maquinària en aquest trull. També tenim a Cal Dimoni, final a l'esquerra. Curió explicava la recordada Paquita Montner, casada amb Jaume Bernadet, que recordeu tots molt. Sempre ens explicaven que els diumenges a la tarda, que s'avorrien força, sortint del cine deien, t'hem d'anar ara. I llavors deien, doncs anem a tocar terra. Què volia dir anem a tocar terra? Eren a la plaça de Bisbe, la plaça Verdaguer, i passàvem pel carrer Major i venien a aquesta plaça, que era de terra, perquè tot el carrer Major era de llambordes, adoquins, tot, i llavors venien a tocar terra. Vol dir que venien d'una plaça amb terra a l'altra plaça a tocar terra. O sigui, aquest dit, anem a tocar terra, volia dir, anem a la plaça Àngel Guimerà, que llavors no es deia així. Entrem a la plaça. Si aquí esteu bé, començo explicant aquí. Aquesta plaça trobem ja indicis cap a finals del segle XVIII, XIX, XX, XXI s'ha anat refent. La plaça Àngel Guimerà o plaça del Portal, també plaça del Jaumet, o plaça de la Creu, o plaça de Calvo Sotelo, després de la guerra, coneguda popularment com la plaça del Tall de Conill. Després us ho explico. Es va començar a articular amb l'urbanització dels espais del carrer Sant Ramon, carrer del Ramonet, sí? I carrer del Portal. Quan aquests dos carrers es van començar a construir, aquesta plaça va agafar molta més vida. La vorera orientada en aquest costat, a llevant, la que fa cantonada del carrer Nou i continua pel carrer del Portal, estava totalment construïda el 1851. En canvi, la vorera contrada, la que queda a la nostra dreta, estava pràcticament en la seva integritat per construir. Això era una esplanada d'horts i encara recordem, molts recordem, que aquí hi havia un mur, no hi era pas el carrer Bat Muntades, oi, Paquita? Aquí hi havia un mur amb una portalada que donava un hort, etc. No? I no sé quin any devia ser. Vull situar i m'ho invento, 1962, 63, ho dic per l'edat que jo tenia, m'imagino, si no us heu dit aquest carrer, que inicialment tenia de continuar fins al passeig,
però diferents idees i diferents... Perquè recordeu que a la dreta del museu, que ho veieu molt bé des d'aquí, a la dreta del museu hi havia un carreló que entràvem pel portal que ara hi ha, anàvem a aquell corraló i empalmàvem a les escales. Llavors un il·luminat, suposo que amb bon criteri, va dir que la piscina s'havia de fer més gran i llavors van anul·lar aquell carrer, es va anul·lar, i evidentment aquest carrer ja no va continuar cap al passeig. Si tu és el meu d'aquí, hauria fet una bona pujadeta, eh? Bé, en tot cas, sí que és veritat que queda com una mica trencat tot això d'aquí, quan surts pel carrer Castell, és una mica complicació. Però això d'aquí estava tancat. I moltes d'aquestes cases del carrer Garbí tenien el pati que arribava fins aquí i alguna d'elles fins al carrer Castell. D'acord? Us explicaré un exemple. La torre que hi ha primera al carrer Garbí, aquella torre amb aquelles teulades de ceràmica, hi ha sigut el meu tiet, la meva família antigament, aquella casa tenia tot l'hort i el caminal i anava a parar fins a Cal Mas, Cal Cundo, que era la casa del masover d'aquella família. Sí? Aquesta és una història annexa que us explico. Anem per la plaça. Aquesta plaça comptava amb un dels dos safareigs públics de la vila i durant molts anys fou la seu de la caserna de la Guàrdia Civil. La teníem a aquesta plaça, allà on hi ha el tall de conill. Després ho explicarem amb més detall. Finalment, durant més d'un segle, també fou la parada dels vehicles que connectava Capellades a l'estació del tren. El seu nom actual es va posar, segons resolució del ple municipal del 20 de maig de 1909, totes sent inaugurades les corresponents plaques el següent dia, el següent període, el 20 de juny, i en principi estava prevista l'assistència d'Àngel Guimerà. Però coses que passen, finalment el va representar Ignasi Iglesias, un dramaturg i poeta vinculat al moviment modernista, bon amic d'Àngel Guimerà. En un determinat moment es va plantejar la possibilitat de traslladar el mercat setmanal, ja ho hem dit també, cap a aquesta plaça. O sigui, aquell mercat sempre miraven cap on el podien traslladar. Aneu a saber quina història hi havia al darrere, eh? Com ara, eh? Era una plaça plena de botigues. Se n'hi havien comptat 12 o 13. L'enterra morts, la barberia, dues de comestibles, una carbonera, vi i verdures, segó i pinso, llet, font d'hostal, sastreria, carnisseria, fàbrica de gel, fruits i productes del camp, bosses de paper. Era la parada habitual del cotxe del Tino, que perdoni el Montferri, perquè diu que és el cotxe del Montferri. Però em sembla que en la història hem de seguir direny el cotxe del Tino. I va quedar, pobres. No sé què diuen el jovent ara, m'agradaria saber què diuen. El cotxe de l'estació, deuen dir. Era la parada habitual del cotxe del Tino, de l'Hispano i Gualadina, que parava aquí, allà. Esclar, entrava pel carrer del Portal i continuava el carrer de Sant Ramon. I també la parada del Montferri, que curiosament, com a dada històrica, els dimarts el Montferri organitzava cada setmana un viatge a Barcelona que hi anaven habitualment els industrials i comercials a fer negoci, els dimarts. Explica la història, que anaven al que avui diríem la casa de la Bolsa, a la plaça Palau, més o menys, on deien la llotja, i allà feien les seves transaccions. Vinga, la part esquerra. Ara pot ser que ens haurem de deslligar d'aquella banda. El 1906 era propietat de Bonaventura Guinart. I el 1912 la va comprar Àngela Cerdà Ferrer. El 1952 va passar a nom de Ramon Soler Xaus. Ja ens comencen a sonar els cognoms, eh? Que també el 1957 havia comprat la casa veïna. Llavors el número 1 va començar per aquí i va acabar comprant aquesta d'aquí. El 1906 era propietat d'Antoni Romanyà Cost. Romanyàs, eh? Popularment conegut com el Xurer. Comença amb Antoni Romanyà Cost. I va tenir un negoci, després d'uns anys, un negoci aquí, aquí, de barberia, que sí que el recordem molt, eh? I també hi havia la fusteria, aquí. Hi havia la fusteria on es feien les caixes de morts, perquè va ser en terra morts. En l'època en què hi havia un carro preciós tirat d'un cavall amb unes ornamentacions que el seu magatzem era aquell portalet que veia allà, aquella casa que quasi bé no es veu, aquell portalet gros, allà tancaven aquest carro de difunts. Després aquí va haver una botiga de vídeos, eh? Recordeu, eh?
I el lloc molt típic en aquest espai era el banc de Cal Xuré. Qui no recorda el banc de Cal Xuré, que inicialment era aquí davant de la barberia, i que costa els altres el noi gran. La d'anècdotes que podríem explicar del noi gran, no? Una de molt senzilla, no? Diu que una vegada que vivia al carrer del Portal, començar el poble, i una parella va preguntar, escolta, què hi ha molt d'aquí a l'estació? Diu, que aneu a peu? Diu, sí. Diu, a veure, poseu-vos a caminar, que ja us ho diré quanta estona hi ha. Aquest era el noi gran, i moltes més que hi havia, no? Expliquen les anècdotes també que algun veí, això queda per confirmar, però em sembla que és veritat, perquè m'ho va explicar ell mateix, no sé com ho va fer, hi havia el banc aquí, i algun veí va córrer teulades per arribar fins a aquesta carena d'aquí, i ens va tirar una galleda d'aigua quan hi eren les 3 de la matinada. Diu que mai a la vida s'ha vingut ningú qui era aquell veí, i jo no ho desvalaré pas ara. Hi ha una foto d'aquest banc. Sí. Sí, tota persona. Recordo el pare de la Marisol Forn, que hi està assegut, o el gran, altra gent. Va, anem a la història. Va, cap. El número 5, el número 3, el 1906 era propietat d'Antoni Romanyà Montaner, que residia a Barcelona. Segons informació que em van donar la Maria Rosa, la Paquita i el Cisco Flor, en una ballada encantadora, el nom ve d'un matrimoni que hi tenia la botiga i que la senyora es deia Garriga. Era la mare de Pere Tena, que fou bisbe de Barcelona. El 1957 la va comprar Francesc Flor Solà, que és el pare, qui tenia un comerç d'alimentació junt amb la Rosa Pons Guilera de Cal Vialó, del carrer Sant Francesc. Família, o m'equivoco, mare i pare de l'Antoni Pons? Sí. Sí, sí, eh? Molt bé. El Francesc anteriorment havia treballat a Cal d'Urbà. A Cal d'Urbà era una casa d'aquí al carrer Sant Ramon, carrer Girat, sí? S'entrava per Sant Ramon, la fan abandonada, carrer Girat, que llavors estava tancat. Sí, era un hort. Feien mosaic. I la seva esposa, la Rosa, havia treballat a Cal Fortugós. Els seus fills, la Maria Rosa, la Paquita i el Cisco, recorden com venien un petricó d'oli, una unça de colònia, un petricó de moscatell o 3 unces de galetes. Temps de misèria, o temps en què el que comprava tenia valor. I ho fèiem servir, no ho llençàvem res. Descuidàvem pas de posar el llegum a coure, les mongetes, els cigrons, al vespre. El posaven a remullir, perquè després del dematí començaven a coure llargues hores. Ells, aquesta família, collien d'unes vinyes que tenien, ametlles, les trencaven, les torraven i les venien. O sigui que eren ben bé d'ells. Això que ens diuen ara supermercado de nuestro, aquí sí que ja era de proximitat total, eh? Torraven malta, i aquesta paraula malta en aquella època era molt popular, ja que era un substitut del cafè. El cafè era molt car i era per les famílies més pudents, no? Pudents de poder. Recorden això, com tornaven la malta. I el record, una anècdota molt divertida, recorden vendre el paper elefante. Ara què faria servir paper elefante? Ah, caram, però cuidado, eh? Era la joia, eh? L'elefante era el progrés del paper de diari penjat en un clau darrere la porta de la comuna. Per tant, no us digueu de l'elefante, eh? Va fer servei, eh? I ara que si doble fulla, que si inflors... Vaja. Curiosament, tenien una llibreta, fixeu-vos, situeu-vos, que durant la setmana moltes persones venien a comprar i deia apunta-m'ho, i ho apuntaven. I quan cobraven la setmanada, venien i pagaven. No ho van explicar, però segurament que alguns no venien i no pagaven, perquè la situació era la que era. Aquesta botiga va estar oberta aproximadament fins l'any 1990, més o menys, eh? Aquesta és una mica la història. La Paquita ens n'hi afegiria moltes més, perquè va ser un plaer, us ho dic de veritat, eh? Parlar amb la família i explicant-me totes les coses, eh? Darrere el conomar que hi havia, el pati com era, les caixes com arribaven, les modernitzacions que van anar fent, etc. Imagineu-vos-ho, eh? En tot cas, com a testimoni, la Paquita va viure en aquesta botiga. Gràcies, Paquita, per explicar-nos-ho i per acompanyar-nos.
Continuarem. Com estat, està comoda, i que oi, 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 a veure si hem d'anar a buscar el xorer. Això era una dita típica, eh? Amb una altra que em ve Tom ara. Això ho explico quan passem pel carrer Garbí, que és allà on te van matar amb un nen, bueno, és una altra història, no? La història del Pepito Collado. I hi va haver una època molt llarga, que aquell nen va morir dessagnat i no sap com. És tota una història, eh? Ara no ve el Tom. Però sí que em ve el Tom el que molta gent, quan volia renyar amb algun nen, li deia que no em passi com el Pepito Collado. Imagineu-vos, eh? 1956 la va comprar Miquel Estrada i Rius, que estava casat amb l'Albireta Ferrer Oliver, els pares del Miquel Estrada, de la Lis, de la Maria Dolors, no sé si és un... Cal Pocoli. He fet mans i mànigues per esbrinar d'on surt el Pocoli. Tot i que m'ho puc imaginar, però no hi ha una història escrita. En tot cas, a la Pobla de Claramunt sí que he esbrinat que està ple de pocolis. Pocoli, cal pocoli. Bueno, no sé si era pocoli, tenia segur que li posa-li pocoli, no? No sé. El Miquel Estrada havia sigut paperer, havia sigut pintor, havia sigut en Terra Morts, jo no me'l xoré, va treballar a Imel, i ella, l'Albireta, era de Can Lluent, havia treballat a Cal Guàrdia. A Can Lluent era el PGB, el carrer. Ah, mira. Ah, de Cal. Ara que no se sent ningú, ho anava a fer. Tota la gent de la plaça respon el mateix. És molt curiós. Veieu com és deliciós cada persona fer les seves coses, no? Em fas memòria de Cal Garriga. Jo recordo que la meva dèria, jo diria aquí, la meva dèria d'anar a Cal Garriga era comprar un caramel de pala. Avui dia diria un xupa-xup. Caramel de pala. Sí, així, eh? Gràcies. Anem a continuar. Aquí, aquest número 5, està tot junt, eh? Però parlarem del número 5, Cal Ton del Ruc. Venia el carbó. Carbó de poc, de granels, mestre molts anys de Torà. I els divendres aprofitava el camió del carbó, venia de Torà i venia, no? I evidentment, arribava, mentre que deia, cada setmana, renta't la cara. L'àvia Cristina, més enllà la Papeta. Aquesta sí, la Papeta de Cal Ton del Ruc l'heu d'haver conegut, perquè ella va ser molts anys directora de la residència. Papeta Romeu. Sí? Sempre anaven amb... que és així, sempre anaven amb la cara mascarada. I els nens de la plaça, jo entre ells, recordo que ens deien, no aneu a Cal Ton del Ruc, us haurem de rentar després. Però nosaltres volíem anar a Cal Ton del Ruc. Sí, clar, aquestes coses ja sabeu, no hi baixis tant la mena. Cal Justino, el dalt i baix, Fino Solar. I el 1910 va obtenir permís per realitzar algunes reformes. El 1945 la va comprar Antoni Torres Montosal. I anem una mica cap a la família Torres. El número 11, ara número 6, ho dic bé? 6? El 1906 era propietat de Justino Totosaus, com he dit, i el 1947 la va rebre en herència Josefa Totosaus Llopart, casada amb Joan Torres Torrents. Els Totosaus eren una família de pagesos, originaris de Cabré. En dues cases es van unificar per la compra que van fer. Veureu per què. El besavi de la Glòria, actual, que ens ha informat molt bé, en Justino Totosaus venia del Manol, Manol d'Espolla, i es va casar amb una noia d'Espolla, la Ventureta Llopart. Van tenir dues filles i van considerar que per anar a l'escola millor viure a Capellades, i sobre el 1860 van comprar aquesta casa. O sigui, ja veieu, eh? Van comprar la casa perquè els seus nens, esclar, els havien de portar a l'escola aquí. Aneu imaginant, eh? Al primer moment hi van posar una bodega, Cal Justino. És curiós, eh? Va començar amb una bodega i ha trobat un bar, una bodega. La història s'ha repetit, eh?
i deia Cal Justino, aquesta bodega. Per tant, Justino, aquell inicial, va donar nom a aquesta casa que perdura fins al dia d'avui. No es fa servir gaire, no sé, teniu que és Cal Justino? Alguns sí, alguns no. Es creieu que sí, és que sou més grans, eh? Tenien un mosso d'una masia de Cabrera, Joan Torres Torrents, que es va enamorar de la Pepeta, filla de Cal Justino. I es van casar. I van tenir dos fills, el Tonet i el Justino. El Tonet es va casar amb la Victòria Baixes, de Cal Caio. Cal Caio era vives constructors. En aquella època hi havia el Caio, hi havia l'Escala, hi havia el Colom. Es va casar amb aquesta noia. Van tenir una única filla, la Maria Glòria Torres i Bages, actualment propietària d'aquesta casa, i el besavi Justino, que era pagès i una persona molt emprenedora, tenia moltes terres arrendades, que feia anar amb les seves mans, des de davant l'estació fins a la torre de Claramunt, eh? Tenia un cavall. Els seus fills, el Tonet i el Justino, van continuar cultivant les terres del seu pare. El mal temps, les pedregades, les sequeres, la filoxera, van desanimar molt el Tonet, que es va plantejar anar a treballar a una fàbrica. Però quan van anar a demanar feina, li van dir, tu faràs de vigilant. I el vigilant a quines hores treballa? Home, a les nits. Ah, doncs per treballar a les nits ja estic bé allà on soc. I es va quedar a casa seva per sempre més a fer de pagès. La mare, la Victòria, seguint la tradició de la seva mare, que vivia al carrer Major, on avui viu la Rosalina, Rosina Bages, va ser modista, cosia per la gent i ensenyava a cosir. Aquí dalt, al primer balcó, de la banda d'allà, hi havia el cosidor de les noies. Les noies que cosien. Tenien una munió de noies que venien a prendre, o corte, també. Recordem la seva germana, la tieta Maria de Cal Farines, que venia amb fils i vetes al carrer Major, on la Pilar de la Lliga va tenir els fils i vetes. Allà hi havia la Maria Bages. Maria Bages, jo la recordo molt perquè era rossa i els seus cabells, una cabellera molt llarga, tenia l'habilitat de donar dues voltes, com una trena. Jo sempre li deia que era una enciamada, aquella senyora de l'enciamada, la recordo així. La Maria de Cal Farines, també recordo un cartell a l'aparador que deia se cogen puntos de media. Recordeu, eh? Gent del nom, no cal fer-ho. Molí en segó, era un molí, segó, blat de moro, deixaven el gra. El pare, Emili Castells Ferrer, era republicà, considerat en aquella època un anarquista dels més durs. Destranquis, junt amb el noi gran, van muntar una cooperativa perquè la gent que no tenia recursos poguessin comprar i menjar. Anava a buscar el menjar d'amagat amb un camió que tenia. Els van denunciar i es va passar 3 anys a la presó Model, amb pena de mort. El seu avi tenia un germà a Barcelona amb molta influència i va aconseguir treure'l, però es van haver d'exiliar i van anar a parar a Marçà, un municipi del Priorat. Posteriorment, quan les coses es van normalitzar, es va casar amb la Pepeta Palet, germana de Miquel Palet, que fou director del museu. Es dedicava... Parents de l'Anna, no? Sí, sí, sí. Es dedicaven a engreixar porcs, porcs compraven petits, i els venien principalment a Santa Coloma. Però també els venien a la tossineria de Cala Laia. Avui dia seria la botiga de la farmàcia que hi ha les coses de cadires, de coses, no? El carrer Major. I ara Cala Laia. Per tant, en venien molts allà. I també Cal Pau Ferrer. Cal Pau Ferrer també del carrer Major. Sembla que hi ha uns xinesos que obren només el dia de Sant Jordi que venen roses per un forat, no? Doncs allà era Cal Pau Ferrer. Aquesta família es van retirar a Tarragona, on la Mira i la Pepeta van morir i allí estan enterrats. Actualment és propietari d'aquesta casa, l'Antoni Riba, Vallès, parent de Cal Justino. Aquí. La lleteria. La lleteria. Cal Cabré. El propietari, cap a l'any 1906, era Joan Mas Cortés. I el 1914 en feu inventari Fernando Mas Marimón i ens diu que ho van comprar en Josep Argelic Cabré i la Lola Jové, pare i mare de l'Argelic del carrer del Pilar, que porta el seu nom al camp de futbol, que havia estat recader
de capellades a Igualada, que en temps hi havia recader. El mateix que el Jaume, que va fer fa capellades a Barcelona, té filla capellades igual. Eren els seus pares, eh? Venien llet i feien mató. Segons diuen, gent de la plaça, un mató molt bo. Està greu per la meva iaia, perquè també feien mató. Però tothom ha coincidit que el de Cal Cabré era molt bo, eh? Tenien uns horts a Capelló, que aquesta casa havia tingut molts anys, un cartell molt gros que es deia de l'entrada, perquè llavors l'entrada que hi havia aquí, i deia mobles Buxi. Cal Sandil, Cal Canudes, ara coneixíem, eh? I ara hi ha una botiga de fotografia i una perruqueria. O sigui, Cal Canudes era, és a Cal Sandil. Eren formaires. Sembla ser que el Sandil eren les persones de les moltes que van matar a la guerra i va desaparèixer. Era una casa estimada per la canalla del poble. Per què? Perquè durant molts anys hi van tancar els gegants. Una portalada grossíssima, i aquí hi tancaven tot l'any i guardaven els gegants. També dic que durant la seva construcció, quan van tirar a terra i van fer aquest edifici, jo recordo que el Busi, una de les seves pel·lícules, El Quinielista, la va filmar aquí perquè feien obres i el protagonista va ser el Josep Maria Valls, pare de la Montse, i un dels figurants va ser un servidor, que és l'única vegada a la meva vida que he fet de paleta. Recordo que hi havia la pastera i en Josep Maria havia comprat, havia fet una quiniela i de la pastera només sortien números, l'1, el 2, la X, etc. I aquella pel·lícula va ser filmada aquí per Lluís Busi. Era el número 4 de la plaça del Portal. Estem situats en una època que es deia així, eh? Fou construïda el 1800, no la d'ara, eh? El 1854. Com indicava, una data que hi havia en el portalada de la casa, eh? Que avui dia està desaparegut. Sembla que el va construir Manel Serra, donada la abreviatura MS, que hi havia la dovella de la seva façana, abans d'aquestes obres. Cal recordar que Manel Serra gestionava el molí de Cal Manel, del Pas de l'Aigua, i era membre de la família Paperera, que comptava amb molins a Orpí, i també l'imponent casal del carrer del Pilar de Can Serra. Després va passar a mans del seu fill, Jaume Serra Torrents, casat amb Magdalena Almí, i el 1924 la va comprar Josep Voltà Puig, i el 1906, el número d'aquesta casa, Àngel Guimarà ja, ara era també propietat de Magdalena Serra Freixas, també la va anar passant de mans amb Josep Volta, etc. Totes les cases, si us hi fixeu, van passant de famílies i de mans, no? El llavors secretari de l'Ajuntament, el senyor Rabassa, va convèncer el matrimoni Casimiro Rabassa, que era fill de Geri de la Sal, casat amb Ramona Hortet de Vilagrassa, que vinguessin a viure a Capellades. Van venir, es van regant aquesta casa i van ser fabricants de paperines, bosses de paper, sacs per farina, ciment, amb taller al magatzem on darrerament també hi ha hagut el Penguin al carrer Sant Francesc. Cal Roset. Després, Cal Mateu. Aquesta família havien tingut una bòbila molt petita al costat de la bòbila que vam conèixer molts de nosaltres cap a la zona d'avui al carrer... Com es diu? Al carrer El Carme. Doncs ells havien tingut una bòbila molt petita. En l'actualitat és propietat del Joan Xaus i que prové d'Espolla. Molt bé. I anem a Cal Ricard, eh? Ja m'ho explico una anècdota. Que no ve de la Paquita, ve de la família d'abans. A les festes del carrer posaven banderetes, com a tot arreu. Jo recordo que era petit i ho vaig viure això. Jo vivia aquí, eh? I vaig preguntar a casa meva. Aquesta casa de Cal Mateu, per què hi ha dues bledes a davant? Papa, per què hi ha dues bledes? No em va contestar. Després, la història, perquè jo soc uniforme, ja ho podeu veure, em van explicar que quan van passar a cobrar per les festes del carrer, aquella gent va dir, aquí no havíem emprenyat, que no estem per obres. I els van penjar dues bledes. I també van tenir nassos, eh? Avui aquelles que pengen allà no és per el mateix motiu, eh? No confonguem. Cal Ricard. Aquesta casa originàriament era de la família Baltar de Barcelona. El Lluís
Lluís i el Jordi Soler, Castell Soler, ens han ajudat a remuntar els seus abans passats. En Ricard, que més tard va donar nom a la botiga, va ser contramestre de Cal Guasc i va ajudar a la primera instal·lació de telers que es va muntar a Cal Guasc. La Dolores, estava casat amb la Dolores, va tenir una filla, la Teresa, que es va casar amb en Lluís Pujol, que més tard fou el padrí del Lluís. En Lluís i el Jordi tenien l'avi Ramon, que us fareu un embolic familiar, eh? En Lluís i el Jordi tenien l'avi Ramon a Sant Jaume Ses Oliveres. I quan el seu pare, el Delfí Castells, tenia 16 anys, coses de la vida, el van anar a buscar a Sant Jaume Les Oliveres per si volia venir a fer de mosso de Cal Ricard, que no era fill de Cal Ricard, va venir de mosso. En Maria Lluís Pujol, la Teresa es va quedar sola i va oferir al mosso, al Delfí, el pare del Jordi i el Lluís, que si es comprometia a portar la botiga, el farien hereu del negoci. O així com el Delfí Castells va ser continuador d'aquell Ricard. A la botiga, coses de la vida, hi anava a ajudar una noia que es deia Maria i se'n va enamorar el Delfí. Es va casar amb aquella noia que provenia de Cal Sabater del Racó. Sí, la sabateria, que originàriament en aquell temps tenia la sabateria a la plaça Sant Miquel. No en van saber dir ben bé on. El 1946 va néixer Lluís i el 48 el Jordi, que de joves van estudiar a l'internat als Salesians de Sarrià, on hi havia uns 15 nois capelladins, curiós, eh? El Ton Martí, el Jaume Saumell, el Ton Colom, el Joan Ros, entre d'altres. I a començaments dels anys 1960, el Delfí i la Maria van comprar la casa per un valor de 60.000 pessetes. Cap al 1967 van fer obres i va desaparèixer el balcó corbat com aquest. Eren dos balcons exactament iguals. El Delfí, al pati del darrere de la casa, torrava cafè amb una màquina que calia rodar manualment. I des del terrat de casa ho veia. I quan ja estava torrant, treien la bola de dintre el foc, obrien i de dins sortia el cafè torrat. Ho va poder fer fins que algú, pel fum, per l'olor, va fer una denúncia i van traslladar al carrer Sant Francesc. Avui dia tenen un veig. Era un esdeveniment quan arribaven el camió amb les caixes de plàtans, perquè arribaven unes caixes amb molta palla i treien tot el... la platanera, tota sencera, la penjaven a la botiga i la gent venia a comprar un plàtan o tres, com a molt, i els anaven tallant a la platanera. També recorden que la gent portava l'ampolla d'oli a granel que bombejaven d'uns bidons d'oli molt grossos que tenien. També van vendre durant una època coets, després els hi van prohibir. Però el Jordi recorda que quan van prohibir els coets, dalt del Porsche n'hi havia uns quants. I ell explica que una vegada va agafar els coets, va treure la pólvora i va fer un coet que el volia enviar a la lluna. I es veu que el coet, al pati de darrere, hi va posar uns totxos que va posar. El coet va saltar a la casa i va petar aquí davant. I es veu que hi va haver un escàndal a tots els veïns, que ningú sabia d'on havia caigut aquell artefacte. Ara ja ho saben, eh? Tant en tant... per tant, a la plaça teníem dues botigues de comestibles, a Cal Ricard i a Cal Garriga. És una competència sana, però ho era. Recorden a Cal Ricard? A Cal Garriga no m'ho va dir, però... A Cal Ricard recorden que si alguna vegada algú venia a comprar un producte que no en tenien, la mama o el papa els deia: és a Cal Garriga, aviam si tenen. I sortien disparats a Cal Garriga, comprava el que fos, i tornaven per darrere i ho venien. Mai havien dit: això no en tenia. La picaresca feia també que el Ricard penjava en un lletrero, això m'ho podrien explicar els d'allà, que ens ho explica el seu, eh? Penjava en un lletrero que deia, invento, eh? Balons a 0,50, pessetes al quilo. Posava el lletrero i ja espiava. A veure, Cal Garriga, què passava? I Cal Garriga, al cap d'una estona, ja penjava amb el lletrero: balons a 0,48 el quilo. I era una picaresca divertida.
que es portava, perquè també s'ajudava, diguem-ho així. Eh? El Jordi fou el continuador del negoci cap a l'any 1982, Cal Ricard, de la plaça Àngel Guimerà, que inventariava 600 productes, va tancar, per obrir el carrer del Call, el Millor Preu, després el Tandi, el Condis, i va passar de 600 productes en 15 dies a haver d'inventariar 6.000 productes. Allò va ser una bogeria, ens va ajudar a Lluís amb la qüestió informàtica. Aquest supermercat va durar 25 anys i va tancar el 2007. Estem a Cal Baldufes. Cal Baldufes l'he de dir amb una mica amb la mà al cor perquè és la meva casa de naixement. Soc de Cal Baldufes. Motiu que li ve d'un besavi meu que era pastor. El meu pare era pastor d'ovelles i el meu avi encara més. El meu pare va continuar altres coses, però el meu avi era pastor. I els seus estones de lleure, imagineu-vos quantes tenen els pastors, es dedicava a tallar troncs d'arbres i fer-ne baldufes de fusta d'arbre, no? I llavors, quan arribava als pobles i tal, anava casa per casa, el baldufes, ha arribat el baldufes, qui me'n compra? I venia baldufes. Doncs ja veieu, va quedar aquest nom, de Cal Baldufes. El 1906, a aquesta plaça del Portal, era propietat de Margarida Alsina, que residia aquí a Capellades. Cal esmentar que consta el 1892, al principi va haver una instal·lació de fabricació d'alcohol de vi. A l'immediata postguerra fou adquirida per Josep Allès Bartrolí i Àngela Torres Busquets, els meus avis, provinents d'Espoia. L'edifici llavors tenia planta i pis. Quan el seu fill, el Marcelí, el meu pare, es va casar amb l'Antonieta Sant Martí, la meva primera mare, la meva mare biològica, van aixecar el segon pis, veieu els tres balcons a dalt, que al cap d'un temps es va incendiar i van haver de refer-la al cap d'uns anys. L'Angeleta, que era la carnissera, que era el portal de la casa, al mig la carnisseria, i allà el magatzem que ara explicaré, l'Angeleta carnissera, jo penso que era la més riallera de la plaça, i el Josepet, el més rondinaire de la plaça, dedicat a la cria de bestiar. Tenien, en aquest darrere, el pati, cavalls, porcs, cabres, bens, conills, gallines, vedells, gats i gossos. D'aquí deixàvem anar la cabra cap al carrer dels Cagallons, carrer del Portal, travessera del Portal, sí, carrer dels Cagallons. Deixaven anar la cabra amb la quantitat de bens que aquella setmana havien de matar. O sigui, en 3, en 5, si eren... La cabra seguia el camí i els bens seguien, i anava a les coixes. No us ho explicaré perquè és una altra història. Jo havia viscut aquesta història d'anar amb un escorxador a l'acabar de l'escola a ajudar a la pela peus. Una cosa que odiava mort, les olles que cremaven, i a dintre hi posaven els peus dels vents, que evidentment, una vegada pelats i cremaven, tallaven, allò es venia. Imagineu-vos els temps, eh? Què hi havia també? Una fàbrica de gel. Ja he vingut gel a la meva joventut. I hi havia la fàbrica de gel. Per tant, aquí no tenen prou. Carniceria i fàbrica de hielo. I la gent venia a comprar una pesseta de gel. Una pesseta era un tronc així, de fusta. Si volien dues pessetes, el tronc era una mica més llarg. Llavors es posava al costat de la vara de gel i un tallant i tallava. Jo recordo que tallava malament, s'esticulava tot. Aquest no el volem, perquè estava esticulat, es volia abans, no? Totes aquestes anècdotes de la família. Una de les il·lusions més grans de la meva vida va ser el dia que la meva mare em va fer un davantal de carnisser. Imagineu-vos un Josep, en aquella època, amb 7 o 6 anys, venia a ajudar a vendre a l'àvia o la carnisseria. No em deixava fer res, però jo era el venedor. El magatzem de compra, d'allà a la dreta, s'hi venien ametlles, avellanes, pinyes, abonament, pins pel bestiar, les conserves Puig, qui no recorda aquelles camionetes, conserves Puig, i els rovellons Tres Pins. Fins tot al cinema feien anuncis, la mitja part, amb rovellons Tres Pins que es dutxaven i es rotaven. Garrofa, sí, i pinyons. Amb els meus amics agafàvem pinyons d'un sac, que estava prohibit, i ens anàvem al carrer Castell, de la mostra viva, parlava del Castell, i ens trencàvem els pinyons i els menjàvem. Però eren tan rucs
El meu pare tenia el magatzem una mica més enllà, i quan passava la tarda feia totes les profolles. I quan arribava a casa ja hi havia el meu tany, així eren rucs. Primer tot per Bartareu, ja no hi havia llarg no gaire, perquè m'apassionaria. Hi havia els telèfonos, la central telefònica, el cafè Capellades. I la mare de la Montse, la Nuri, la telefonista. Explico una anècdota. El dia del gegant. Això s'ha perdut, aquesta tradició. Sap greu. Portaven una taula molt gran. Avui dia s'havien de sucar i donar-li amb el de davant. Era molt divertit. Era un joc de les festes del carrer. Trencar l'olla, no cal dir, també. Era l'olla de veritat, amb aigua de veritat. Un dia s'havia d'escàndol, amb allò, nen. Què està? Aquell edifici que us he dit que hi havia aquest centre cultural, el veureu per la teulada, així d'aquesta forma, eh? Sí. Val. Estem davant el número 12 de Cal Sastre Claramunt, a Cal Maleït. Era propietat d'Emília Vinyes, que vivia a Capellades. Emília Vinyes, fàbrica de filatura de cotó al terme de Cabrera i amb negocis al sector paperer, un molí a Subirats, etc. La casa era el domicili familiar del Santa Cana. I el 1933 la va comprar en Francesc Claramunt Prats, conegut sastre de Capellades. Aquesta casa ha estat propietat de la família Claramunt fins fa uns quants anys, fou comprada per Liberto Beltrán, Larios i Maria Borràs Rodríguez. Tall de conill. La família guarda un arbre genealògic començat l'any 1870. Que aviat és dit, eh? Perquè una cosa és la història i l'altra és tenir arbres genealògics. D'on prové el nom de Tall de Conill? Va, Tall de Conill. El 1904, Jaume Semell Bertrolí i Àngela Cerdà Cerdols va obrir una taverna anomenada Jardí, a Cal Nan. On era Cal Nan? Avui hi ha Cal Angelillo, a la plaça de Sant Jaume. Allà van obrir la primera taverna. Era típic jugar en aquesta taverna a cartes, al dòmino, sobretot a les tardes, als caps vespre, i l'Àngela, d'aquella època, la propietària, a les tardes ja era costum que guisava conill. I tots aquells que jugaven a cartes, doncs, ja els portaven un tall de conill i els hi cobraven 25 cèntims de pesseta en aquella època. Això ha durat en alguns temps, eh? Jo he viscut això al bar Eloi i he viscut això a la Lliga en els seus temps, que la gent que jugava a cartes era curiós veure com els dits sucats, perquè no tenien gaires manies, menjaven el conill o el que ens fessin i continuaven jugant a cartes que després deien que estaven marcades per l'oli i per aquelles que deien. Per tant, ja sabeu d'on ve el tall de conill. Ve d'allà i cap al 1915 es va traslladar el que avui és Tall de Conill, al plaça Àngel Guimerà, i van obrir una fonda, on hi havia el quartel de la Guàrdia Civil. I es desconeix com va ser que el quartel va anar a parar on hi havia la taverna i la taverna va venir aquí. No ho saben, la família. Es van intercanviar el lloc, eh? El Jaume estava casat amb la Rosita Quintana, de Cal Cucut d'Espolla. I va continuar el seu fill, també Jaume, que ens ha ajudat a la recerca. La història diu que l'ànima del negoci, com a molts llocs, va ser la Rosita, ja que Jaume es dedicava a fer el taxi. I tot el dia feia el taxi sense saber on era, segons diuen. No? Els nens de la plaça, recordem, com el Jaumet ens deia, els nens heu de jugar amb nens i les nenes heu de jugar amb nenes. No us vull veure barrejats. Això ho deia el Jaumet. Jo recordo que m'havia fet una plantofada molt grossa perquè aquest mateix arbre que es tenia aquí al darrere, doncs un dia se'm va acudir de fer pipí. Perquè els nens feien pipí als arbres llavors. Ara ja no. Bueno, ara no sé què fan. Però em recordo la plantofada que vam fer. Van tenir una filla, la Maria Rosa, la Rosa Maria, que la coneixeu, i el Jaume, que és el propietari actual. El Jaume recorda que l'època esplendorosa del Tall de Conill va ser els anys 50-70, que Capellades tenia molts estiuejants, i molts passaven molt temps a l'hostal, que va continuar amb el nom de Jardí. Famílies senceres, famílies com els Bea, el Ramírez, aquelles torres del carrer del Garbí, venien aquí i estiuejaven, Es passaven 3 mesos aquí de l'estiu, Imagineu-vos, el poder econòmic. Però el més curiós, heu sentit a dir allò del Rodríguez, Aquí es va aplicar molt, perquè els homes eren el Rodríguez. És a dir, el dilluns deixaven a les nenes, les dones i els nens a la fonda i ells marxaven a treballar a Barcelona i tornaven l'altra setmana. Això era típic aquí. Tot això eren coses de Cal Tall de Conill. Al costat,
perquè ara, bueno, era més petita, l'última finestra era Cal Lino. Cal Lino era un fotògraf famós també de Barcelona, teníem aquella a la plaça de Sant Miquel, aquí n'hi havia una altra, que hi passava llargues temporades, i quan va morir el seu germà, que era capellà, va anar a veure la família Saumell, dient que els seus pares sempre havien dit que si mai es morien, aquella casa l'havien de vendre amb els de la fonda. I aquell capellà, doncs, hi va faltar temps i va vendre de seguida, i van ampliar el menjador. Més tard, el Saumell volien comprar Cal Febrer, que és l'última casa, però no hi va haver manera. Com a anècdotes, la Festa Major acollien molts músics. Hi havia dues i tres orquestes acapellades que es venien a passar, doncs, tres dies. I doncs havien de dormir en algun lloc, no? I venien a la fonda, però no hi havia prou habitacions. Llavors la fonda es cuidaven de buscar habitacions en diferents cases, que cada any ja les tenien concertades, i tenien una casa, la segona casa del carrer Sant Ramon, que hi tenien molts trastos, però que hi havien arribat a dormir 8 o 9 músics més o menys apilats.